Hola, què tal? En aquest tutorial aprendrem a utilitzar el programa Reaper per enregistrar una veu o un instrument. El programa Reaper és un programa multipista i això vol dir que ens permetrà enregistrar instruments per separat amb moments diferents i anar-los superposant l'una sobre de l'altre per crear una única cançó. Això ens permetrà fer coses molt divertides. Anem a veure algunes d'elles. Per aquest exercici he importat una pista d'àudio. Amb aquesta pista d'àudio hi ha la base instrumental de la cançó Victòria, de la cantata La veu de la terra. Anem a sentir-la un moment. Fixeu-vos que falta la veu principal i el que farem ara serà exactament això, enregistrar la veu. Per fer-ho, per enregistrar una veu, el que faré serà muntar una pista nova, inserir pista, aquí tenim la pista, i es crea aquí una pista per enregistrar una altra capa. El que farem ara serà activar, fixeu-vos que tenim aquest botonet que és activar aquesta pista, ja queda activada, això permetrà que amb aquesta pista es pugui començar a enregistrar. I el següent pas és triar per on entrarà el so de l'ordinador. En aquest cas tinc el micròfon connectat a l'entrada 17, per tant agafarem l'entrada 17 i fixeu-vos que ara ja comença a marcar com entra l'àudio. Anem a enregistrar la veu de la cançó Victòria, la veu de la terra. Endavant, fem de la terra un nou món per somiar. Endavant és la bellesa, el color d'un nou demà. Les nostres mans saben com dibuixar-la i els nostres ulls poden imaginar-la. Demanarem més brillant a les estrelles perquè il·lumini la nit, acaronant l'esperit. Molt bé, ja tindríem enregistrada la primera pista, una pista de veu. Endavant, fem de la terra un nou món per somiar. Però podríem fer coses més divertides. Podria agafar la meva veu i enregistrar una segona veu, o sigui, duplicar la meva veu i fer la segona veu a sobre. Anem a veure com podem fer això. Inserim una pista nova. Activem aquesta pista d'enregistrament i triem novament el canal 17. Gravarem una segona veu. Endavant, fem de la terra un nou món per somiar. Endavant és la bellesa, el color d'un nou demà. Les nostres mans saben com dibuixar-la, els nostres ulls poden imaginar-la. Demanarem més brillant a les estrelles perquè il·lumini la nit, acaronant l'esperit. Ja tindríem dues veus gravades. Anem a sentir-ho. Endavant, fem de la terra un nou món per somiar. Anem a registrar més coses. Podríem enregistrar els xup-xups. Desactivo aquesta pista, activo aquesta i trio novament el canal 17. Xup, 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 pararap, xup, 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 xup. Anem a sentir-ho. Endavant, fem de la terra un nou món per somiar. Anem a posar encara una altra pista. Una pista nova.
i farem una altra pista de xups. Gravem. Endavant, fem de la terra un món per somiar. Pararap, Endavant, és la bellesa. El color d'un nou demà. Anem a sentir-ho. Endavant, fem de la terra un nou món per somiar. Endavant, és la bellesa. El color d'un nou demà. I així és com aniríem enregistrant diferents pistes per crear una única cançó. Esperem que us hagi agradat el tutorial i que creeu molta música amb la multipista del programa Reaper.